L'agitador cultural Enric Tarragona és l'impulsor i l'ideòleg d'una nova associació que es va constituir la setmana passada. Són els sardanistes d'Altenes, que neixen del foment que Tarragona vol donar aquesta dansa típica catalana. L'entitat compta amb el suport d'una colla de balladors majoritàriament vinculats al Casal d'Avis. De fet, cada dimarts a la tarda, la sala Muriel Casals acull un assaig de sardanes amb socis del casal, que la nova associació espera ampliar altres edats. Jo el que vull fer és que la gent jove vingui aquí, que els nens petits comencin a ballar a l'escola, això per un costat. I per l'altre costat és important per mi fer una ballada, un homenatge al Ramon Vilà. És un gran sardanista, un gran compositor que hem tingut aquí a Santa Eulàlia i del qual jo ni n'havia sentit parlar, no sé el resto de la gent. Ara sí que quan vaig a algú li pregunto, sí, home, sí, si jo el vaig veure per allà pel bosc, jo és que venia, tu segur que l'has vist. Però bueno, és un personatge que no sé si els joves saben que aquesta persona existia. Els objectius també passen a partir d'ara per aconseguir més socis i, sobretot, per l'organització d'una ballada mensual de sardanes compartida amb la resta de municipis de la Vall d'Altenes. Una de les primeres pedres de la nova entitat es va posar fa un mes, en l'audició que es va fer al bosc de Can Granada. Els propietaris d'aquesta històrica casa van proposar la trobada i van obrir les portes a un centenar de dansaires. Tot i que l'impulsor és Enric Tarragona, la presidenta dels sardanistes d'Altenes és Maria Casanovas.